Després de 3 mesos de davallades, l'atur torna a pujar i ho fa quan la temporada turística encara no ha acabat. A dia d'avui hi ha a l'atur 20.000 persones, més que fa un any. Govern i sindicats valoren de manera diferent aquesta xifra, mentre que l'executiu creu que l'economia mostra signes de recuperació, Comissions Obreres preveu un setembre nefast. El mes més fort de la temporada turística no s'ha traduït en una davallada del nombre de desocupats a les Balears. L'atur ha pujat el mes d'agost més de 2.700 persones, un augment respecte del mes de juliol del 4,3%, el segon més accentuat de l'Estat, només per darrere Catalunya. Si es compara amb les dades de fa un any, el nombre de desocupats s'ha incrementat un 53%. A hores d'ara, hi ha 23.000 persones més sense feina que l'agost de 2008. El major nombre d'aturats d'enguany ha tingut lloc, com és habitual, en els primers mesos. A partir del maig, la tendència va canviar i s'ha mantingut fins ara. A les llistes del SOIP hi ha més desocupats que a l'inici de la temporada alta. A les oficines del Servei d'Ocupació de Manacor es veuen cares llargues. El sector del turisme no ha absorbit tots els aturats i molts treballadors de la construcció venen a cercar la seva prestació. Muy precària, muy mal, muy mal. Des del mes d'abril, que dejé de trabajar y no hay manera, ya no puedo pagar hipoteca, no puedo hacer nada, o sea, estoy a cero. No, ara jo estic fent feina d'autònom, però se paga feina que hi ha, bé, ara vull donar de baixa d'autònom i estic cobrant el paro, i res, ara estic per tramitar aquest papers aquí. A Mallorca són més de 54.000 les persones que es troben en aquesta situació. Els responsables de Comissions Obreres diuen que estan sorpresos per l'elevat nombre de persones que han perdut la feina en els darrers 30 dies. Preveuen que aquest mes milers de fixos discontinus procedents de l'hostaleria s'hi sumin i no puguin rebre cap prestació a causa de la retallada de la temporada. I amb aquesta direcció mos pareix dir que s'ha de començar a fer feina per assolir una modificació legislativa que igualin aquests treballadors i aquestes treballadores a l'hora de tenir dret a les prestacions de desocupació, com tenen ara mateix els fixos i les fixes a temps parcials, que cada dia que fan feina se li equival a un dia i mig, no, a efectes de prestació per desocupació. Com sol ser habitual, l'executiu es mostra més optimista. Pren com a referència la dada de l'agost de 2008, quan el percentatge d'atur va créixer molt més respecte del juliol. La consellera de Treball, Joana Barceló, creu que juntament amb l'estabilitat de l'afiliació es pot començar a pensar que la crisi ha tocat fons. Ara bé, la recuperació no retornarà a la construcció el pes que tenia. Aquest espai de construir aquest model diferent, que necessita mesures de conjuntura, de contractació, perquè tenim molta gent aturada, i mesures més estructurals que obligatòriament han de fer, perquè no podem pensar que la recuperació tornarà a fer-se a partir del sector de la construcció. El govern destaca també que el paper de la formació serà clau per dibuixar una xarxa laboral de qualitat.